Avui la joventut que està estudiant té més possibilitats de veure el món per fora. Recórrer els països que no coneixíem antes ni per fotografia. I li dic ni per fotografia perquè quan s'acaba la guerra a Espanya quasi no arribaven ni revistes ni llibres de ningú puesto del món perquè no podien entrar. Primer la postguerra, després la lluita contra el franquisme, és a dir, una generació molt marcada i que va tindre moltes dificultats. La informació com us arribava de tot tipus a Espanya era condicionada pel règim. O sigui, no coneixíem, l'art s'acabava en Sorolla, hasta Sorolla. Ja Braco, Picasso, Juan, això no existien. Els professors de l'escola ni s'anomenaven ni existien. Entendríem aquestes imatges sense el context històric, sense el museu imaginari, i això és comú a l'equip Crònica, a l'equip Realitat, a aquell moviment de Boiseras Armengol, al Collard, al grup d'Elx, és a dir, que està ahí. Y dijo, oye, vamos a formar un grupo porque en Madrid se está formando un grupo, en Farmir está formando un grupo, era El Paso, que estaba formándose en Madrid, el año 57, si mal recuerdo. Quan nosaltres fundem el grup al Collard, en el qual no tenim ni idea de que en València estan fent uns grups, no? O que un poc, per aquest temps, però un poc després es fa en ells també el grup d'ells. No? O sigui que era una cosa que estava en l'ambient, no? Se ho demanava. Per aquell entonces jo tenia un estudi a Sant Alboraya en un quin pis i allí venia gent de tot pelatge. Venien intel·lectuals, venien pintors, venia de tot. I allí parlàvem, llegíem, jo què sé, allò era una efervescència de coneixements, de voler saber, de voler actuar. No vas a buscar composición en un escultor contemporáneo, no, porque el escultor contemporáneo, el pintor contemporáneo, el grabador contemporáneo ha dicho, hasta aquí llega el clasicismo y a partir de aquí hago yo. Ahí dice, no, es que no saben hacerlo, no. Otros dicen, no, es que esto lo hago yo, no. Ponte a hacerlo, no a copiarlo. Entonces, esa es una gran parte de fallo en la didáctica del arte contemporáneo. Es decir, que se quieren utilizar parámetros que no tiene el arte contemporáneo.